Cercles d'amor, com una gota percudeix la superfície de l'aigua. I el so de la gota que trenca l'aigua i es dibuixen els cercles, l'expressió de l'amor, que és aigua vibrant. Una gota es fa una amb la mare, gota d'aigua, mare d'aigua. I els cercles que expressen el so de la unió. Som cercles d'amor. Una gota d'amor que es fon amb la mare d'amor. Tot és aigua que es transforma, que ara ve i ara torna, que es mostra, aparent, i es desfà en el no-res de la mare, que és aigua. Ser un cercle vol dir que no ets res per tu sol, sinó per tots, perquè som, perquè l'aigua està feta de totes les gotes, l'expressió de l'amor.